En 2017 l'Ajuntament de Barcelona convoca un concurs internacional per a fer una reforma integral a les Rambles. L'equip que va resultar guanyador és la UT Kilòmetre Zero, jo sóc un dels seus membres, i la nostra proposta va consistir en donar-li tanta importància a realitzar el projecte de reforma com a crear la comunitat que el reivindiqués, com a espai col·lectiu, com a bé comú. Santa Mònica es suma a aquesta dinàmica de cooperació ciutadana proposant aquesta utopia Rambles i recordant-nos que no hi ha mai un projecte tancat de les Rambles perquè sempre hi ha la imaginació ciutadana que pot anar-lo enriquint i mostrant tot el seu potencial. I això és el que fem amb aquesta exposició, amb 44 artistes, és concretar un prototip que conjuntament mostri una imatge que s'assumi a la del projecte de Kilòmetre Zero i recordi que la ciutat sempre està oberta i que els carrers són, sempre i per definició, espais incomplets que només queden completats quan la seva ciutadania els reivindica i els utilitza. Més enllà dels ítems com evidents que acompanyen la crida d'aquest projecte, que és aquest pensament i acció sobre la Rambla, amb aquesta noció d'allà utòpic com un espai de potència, s'espera poder entendre quina és la possibilitat de posar aquests 44 artistes a treballar en col·lectiu. Per a mi és molt interessant el punt de l'atenció que genera un treball a temps real. Estem treballant al mateix temps gairebé que s'està configurant tota aquesta mostra, que hi haurà una exposició, però l'objectiu final no és tenir un projecte expositiu tancat, sinó veure què es pot fer quan poses totes aquestes capacitats juntes a treballar. El projecte que arranca en la publicació de la convocatòria. En aquesta crida responen unes 150 persones i es busca una configuració heterogènia d'un grup final de 44. Nosaltres hem generat un marc molt mòbil, molt flexible, que ha de respondre a com volen treballar les 44 persones. Hem disposat un espai que és totalment mutable i que està esperant a ser afectat per totes les artistes. Aquest Utopia Rambles es desplega en 3 espais i un quart espai, que és la pròpia Rambla, òbviament. Veureu a la primera planta l'arxiu de la UT Kilòmetre Zero. Us volem mostrar tot el material, tot el treball intern, allò que no es veu, us el volem mostrar i podreu accedir als materials que vam arxivar el propi equip, com les feines d'estratègies de l'espai cooperatiu, com podreu veure el projecte d'urbanització. Però no és una formalització, la oficial, és la interna, és el nostre arxiu. A la planta segona trobareu el treball al laboratori on treballen aquests 44 artistes amb aquest dispositiu treballant i produint aquest prototip. Per tant, els veureu treballant. Aquests artistes baixaran a la planta 1 a fotocopiar els materials de l'arxiu i els que vindreu a veure'ns podreu accedir a l'arxiu, podreu veure com treballen i com interactuen. Al final d'aquest procés, a la planta 0, veureu finalment el prototip, veureu la formalització. Us avisem que ja això desbordarà i, òbviament, la planta serà l'escena i l'escenari de moltes de les indagacions i actuacions. És una proposta experimental molt complexa per tota la gent que d'alguna manera s'hi vincularà amb molts nivells diferents, per l'aposta que està fent a nivell institucional també el Santa Mònica per acollir una cosa, i li dic cosa en tot el sentit d'indefinició. Serà difícil i això no ho podem negar. Llavors les expectatives estan altes, en el sentit de, les meues, dic, en el sentit de que en moltes ganes de veure cap a on va cristal·litzant tot, però sí que és cert que d'ahir a avui ha sigut com una tranquil·litat de veure que tothom està en moltes ganes de posar-se.